vida. Després de tant d'estudiar, vens així i el despejes. M'ho passo molt bé jugant amb els meus companys. És divertit. También me divierto con mis amigos. Per lo bé que t'ho passes. Córrer i marcar gols. M'agrada guanyar copes i portar i encanar. No és precís guanyar. N'hi ha voltes que t'enfades un poc, però és més bé participar. Da igual si perds o si guanyes, però hay que practicar-ho. M'agrada jugar en equip. Treball en equip és ajudar-nos tots mútuament i esforçar-nos. Me lo paso súper bien. En el básquet faig amics. Porque estoy con amigos. Practica esport, practica l'olleria.